Gràcies, Julio Alberto, gràcies. Saluda també Sandra Suárez, periodista de Televisió Espanyola, de Barça TV, de BTV, estàs a tot arreu. Tot arreu. Un plaer estar aquí amb vosaltres. No m'estranya, no m'estranya. I si em permets, ahir al Camp Nou també vaig estar i sincerament l'ambient que respirava era espectacular. Espectacular. Amb fred, però Fred, però valia la pena. Però es passes, exacte. Un partit al Camp Nou. Ja sé que pugi el primer equip, vull dir que és un jugador molt jove i tal com va dir Tito, va dir, tot és una evolució, llavors hem d'esperar una mica també que creixi, que es formi, vull dir... Però això que no se li reconeixin les coses bones. No, i tant, se li Una cosa és baixar-lo a terra i altra cosa és que algú digui és que aquest tio no és Bojan, Jo ho vaig dir ahir, Deulofeu és més Messi que Bojan. Mireu com ho mireu, és més Messi que Bojan. I a Tito, Deulofeu és un jugador que... Home, això és una mica, Sandra, qui t'estimes més, el papa o la mama, no? Està clar que Messi individualment és el millor jugador del món, però també a mi, sabent que Messi ja té 3 pilotes d'or, em sabria greu que li passés a Iniesta com a Xavi. Jo se la donaria a Iniesta. Jo li donaria a Iniesta, també. Però, Però no perquè cregui que és millor que Messi. És indiscutible, també, Messi. Vull dir, és que el de Messi no es pot... Clar, és que Messi està fora del concurs, estem d'acord? Però també hem de valorar que Iniesta, no sé, jo crec que Iniesta també té molts punts per ser-ho, el que lo siento mucho, però Cristiano Ronaldo jo crec que és el que menys tiene... No, a més, senyoreta Suárez, li donaré la raó. Li donaré la raó perquè hi ha una cosa que ha dit aquí en la locució. Jo això ho trobo fora de lloc, vull dir, cadascú ha d'acceptar si ho reps o no ho reps, has de saber perdre i has de saber guanyar, vull dir, en aquest sentit... Ha dit que has de saber perdre i has de saber guanyar. Vull dir, no perquè no guanyis no he d'anar, vull dir, si has estat nominat, vull dir, has d'anar. Que están nominados los tres, que no lo hemos dicho, Vicente del Bosque, el Mourinho y el Guardiola. Amb el tema dels entrenadors, cadascú que pensi el que vulgui, jo li donaria del Bosque. Totalment d'acord. Per la mateixa raó que... Totalment d'acord. Sí, estem d'acord, s'ho mereix del Bosque, no? S'ho mereix del Bosque. Guardiola ja l'ha guanyat, ja sabem que és un gran tècnic, però del Bosque, hòstia, ja també va ser hora que li reconeguin els mèrits. Jo la reflexió que faig de la tria del